Sant Cugat és un dels municipis que participarà en la prova pilot d'un projecte europeu que pretén mesurar la qualitat del seu aire en moviment a través de nanosensors instal·lats en bicicletes i en persones que tinguin una rutina d'anar en bici i caminar diàriament. Aquest experiment començarà aquesta mateixa tardor i s'impulsa amb la col·laboració de l'àrea metropolitana de Barcelona i la consultora AiguaSol. Dispositius són unes capses que van agafades al manillar, que tenen el sensor a dintre d'aquesta capsa, tenen una entrada i una sortida d'aire, passa a través d'uns filtres i també es mesura la temperatura i la humitat relativa. Llavors els resultats es aniran volcant en un núvol, en una plataforma que també han creat altres socis del projecte, i ara ja s'aniran enregistrant aquestes dades i s'aniran calibrant amb les dades de les estacions fixes, en el cas concret d'aquí, amb l'estació fixa que teniu a Sant Cugat. El projecte dona solució a la problemàtica actual d'analitzar l'aire, un procés car i amb dificultats per obtenir dades fiables i a temps real. Aquest revolucionari programa permetrà mesurar la qualitat de l'aire a través de sensors de gas, obtenint dades massives públiques a l'instant i amb uns costos econòmics inferiors. En aquest sentit, la ciutadania podrà, per exemple, saber si la qualitat de l'aire és prou bona abans de fer exercici a l'aire lliure. La presentació del projecte es va dur a terme durant la presentació de la Setmana Europea de la Mobilitat a Sant Cugat, on la comissionada per a l'emergència climàtica de l'Ajuntament va voler destacar la importància de la qualitat de l'aire. I sabem que un terç de les emissions a Sant Cugat es deuen a aquest transport motoritzat, a aquesta mobilitat, i per tant és important atacar aquest focus, i és per això que ens semblava prou rellevant adherir-nos a aquesta Setmana de la Mobilitat, perquè a més també això té un impacte molt determinant en la salut, i és que al voltant de 400.000 morts a Europa s'acaben relacionant d'una mort d'una manera o altra amb aquesta contaminació fruit d'aquesta mobilitat, sobretot. La informació recollida pels sensors d'aquest projecte pilot es farà pública als panells informatius digitals instal·lats al Parc de Collfabà i a l'Escola Pins del Vallès. Els dispositius també oferiran recomanacions, bones pràctiques i hàbits per millorar la qualitat de l'aire.